Hola, nens i nenes, pares i mares. Ja tornem a estar una setmana més amb vosaltres. Ah, avui la Imma s'ha vestit de bruixa. Sabeu per què? Perquè us explicarà un conte d'una bruixa. Veniu, veniu, a veure si adivineu quin serà. Mireu, hi havia una vegada dos nens molt bonics, molt obedients, com vosaltres, que vivien amb el seu pare i la seva mare. La mare? De qui? Que ho sabeu? Del Hansel i Gretel. Sí, és el conte de la Hansel i Gretel. Doncs la seva mare un dia li va dir: escolteu, podeu anar a portar el cistellet del dinar amb el pare, que està tallant arbres al bosc? I ells, que eren molt obedients, diu: i tant, mare! Van agafar el cistellet i se'n van anar cap al bosc a portar el dinar. Amb aquestes, mireu, mireu com caminaven pel bosc. Quins arbres més verds i més bonics. Però començaven a estar una mica cansats, el Hansel i Gretel. Llavors, una mica lluny, mireu, mireu el que van veure. Atenció! Mireu què van veure. Una caseta. Però no era una caseta normal. Era una caseta de xutxes i dolceta. I oh, el Hansel i Gretel van dir: oh, i acostem-nos, a veure si en podem menjar alguna. Oh, i qui deu viure amb aquesta caseta? Anem, anem. Tots dos germans es van acostar a la porta. I amb aquestes que són una bruixota? Oh, amb aquella casa tan dolça de xutxes hi vivia aquesta bruixa. Oh, que semblava una velleta. I la bruixa va dir: oi, aquesta és la meva. Ai, que me'ls menjaré aquests nens, que bons que seran. Entreu, fillets, entreu, els hi va dir. Quan els va tenir dintre casa, la bruixa que tanca la porta i agafa, mireu què agafa, una gàbia per tancar-hi el Gretel. Mireu, mentrestant, li diu la bruixa amb la Gretel: Gretel, dóna menjar al teu germà, perquè me'l vull menjar, però ha d'estar ben grassonet. El Hansel plorava, la Gretel també, però feia el que li deia la bruixa. Mentrestant, li diu la bruixa: Gretel, ensenya'm un dit al teu germà. I la Gretel: rumia que rumiaràs. Ja està. Li ensenyaré un os de pollastre que tinc per allà guardat. I a veure, com que no hi veu gaire la bruixa, a veure què em dirà. Mira, mira, bruixa, aquest és el dit del meu germà. Com que era una mica curta de vista, la bruixa diu: ah, jo vull que estigui més grassonet, perquè si no només trobaré ossos. Pica, fes més foc i escaliva més coses per donar-li al teu germà. La Gretel, molt trista, molt trista, diu: haig de pensar alguna cosa. Ah! I ho va pensar. Diu: no tinc força per posar llenya al foc, bruixa. La bruixa: ni per això serveixes, Gretel. Fora! Parta't!
Ja li posaré jo la llenya al foc. I mentre estava acotada per posar la llenya al foc, la Greta li dona una espenta. Però no. No. No va caure al foc. Sabeu què va passar? Va desaparèixer. No sabem per on, però va desaparèixer. I aleshores, i a molt contents i molt feliços, corrents, corrents, la Gretel obre la gàbia del Hansel, s'abracen i es fan petons, i diu, corre, anem a buscar els nostres pares. Ah, però se sent un soroll que tocava en la pata. Ai, qui serà? Doncs mireu qui era, mireu, era el pare. Ai, fillets meus, es van abraçar, que patíem, que no sabíem a on éreu. Corre, anem cap a casa amb la mare, que està plorant desesperada, perquè no sap a on us té. I van marxar, tots juntets. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que la Ima ja ha acabat d'explicar-vos el conte de la bruixa. I el que ara desitjo és que sigueu feliços. La Ima us estima molt.